volia saber com funcionaven les comunicacions, com se transmitia la informació a tot arreu. M'agrada més com les coses que estan estructurades, que tenen coses complexes. En un futur m'imagino dirigint un gran equip de disseny industrial. La meva sala significa el color de les emocions i aquesta la part més tecnològica. Crec que és com, diguem, la meva representació, diguem, del meu cervell. La part dreta és la part emocional i la part esquerra és la part de la raó.